coses, simplement s'ha centrat en la falla, en els articles que relacionen, en aquest cas en el tema de seducció, que estava relacionat amb la falla gran, que ens va fer el Salva Banyos i Néstor Ruiz, que eren unes sirenes, i simplement s'ha centrat en un poc l'explicació de la falla, els continguts literaris i la part interna de comissió s'ha reduït al mínim exigible. I estos continguts que normalment heu fet moltes vegades que siguin d'àmbit local, comarcal, veritat? Sí, nosaltres també, al ser una de les poblacions de més al sud que fan falles, som de la província d'Alacant. A la Marina n'hi ha molt de talent, tu ho saps. Hem col·laborat, de fet, sempre que hem tocat a les portes de gent com molt reconeguda al món de la literatura en valencià, com, jo què sé, Elvira Cambrils, Tomàs Llopis, Pepa Guardiola, sempre han estat disposats a participar en els llibres que hem fet. De fet, ja us han dit que si volen tornar a dir-los de col·laborar estan dispostos. I això, potenciar un poc el talent local i de la Marina per a també diferenciar-nos un poc de la resta de falles que també... Molt bé, i una altra cosa que tampoc teniu i que moltes vegades és el que sustenta el llibret és la publicitat, és un llibret que no té bloc publicitari. Pregunte, és possible fer un llibret de qualitat sense publicitat? És que ahir n'hi ha un tema... És un tema intercanvi de la falla perquè aquest llibret es fa en diners reinvertits d'anys anteriors de premis. Jo crec que a partir d'enguany anem a posar alguna de publi per a també millorar, perquè aquest llibret, els que hem fet els tots quatre, valen molt pocs diners, vull dir, no arriba a 1.000 euros, o sigui que, jo crec, intentem exprimir el pressupost. Que d'inversió s'ha molts diners. Jo me n'he pagat un poquet, però, o sigui, per tota la feina que he fet, m'he donat com una limosna, o sigui, el que ell mos ha demanat. No, el que mos ha demanat, vull dir, li van dir, volem això, i ell mos va fer un pressupost, i ho ha cobrat superbarat, perquè... Però, bueno, vull dir, que ha costat menys, no arriba a 1.000 euros este llibre, per exemple. Molt bé, algun comentari, alguna cosa que dir per aquí? Rosa, vols dir alguna cosa, afegir alguna cosa? No? Doncs bé, gràcies Sergio per haver vingut i... Molt bé. I això ja s'acaba, ja només ens queda un i per aquí, per acabar de rematar esta presentació individualitzada, on anem fins a Torrent, a la Falla Vinguda, que ara vindrà Miguel Ángel Gascón per explicar-nos un poc el llibre de la seva comissió. Molt bé, aquí estem, ahí va la traca final, el terratrèmol, bueno, anem a fer el terratrèmol ja. Comentàvem per ahir un pardalet que enguany teniu ahir, ha sigut un llibre molt especial pel tema de les aniversaris i demés, però sé que ahir hi ha un jaleo de dates. Pots explicar un poc? És que han parlat abans, entonces el pardalet que he sigut jo he sigut un pardalet. Bueno, primer bon dia i com tots, gràcies. El que està dient Manu és que en Torrent no sé si sabeu que les falles estigueren prohibides uns anys per el govern, per la dictadura, vamos, perquè n'hi hagué un jaleo. Això s'explicarà en un altre moment, potser en un altre llibre. No anem a fer spoiler de pròximes històries. Bueno, el cas és que n'hi hagueren uns anys en què les falles no se plantaren, no n'hi hagueren comissions falleres, per tant, però algunes d'aquestes comissions, en l'any 68, que tornen a plantar-se falles, pràcticament són les mateixes, menys les persones que desgraciadament havien mort, que se plantaven. Entonces nosaltres, dins de l'equip creatiu, veren que enguany era el 80 aniversari de la primera falla i del primer llibre. I dins del llibre tenim unes postals, que són 3 en les que apareixen les portades de fa 80 anys, fa 40 anys i la d'enguany, que són van enviar on estigués. Pegant una volta a l'estiu.
Molt bé, i el lema i el tema principal és involució, evolució i revolució. Correcte. Conta'm un poc de Torrent i de les falles, veritat? O només Torrent les falles o Torrent en general? No, se centra en Torrent i en les falles. Jo crec que, bueno, ara ja no està, però havia parlat de Gandia, de que anaven a veure si canviaven la normativa del llibret així per el tema de la Generalitat. A mi m'agradaria dir-li que no la canvien, perquè lo interessant, i crec que alguns de vosaltres que heu participat així heu comentat, és que parleu de la realitat en la vostra població, en Alzira, Tavernes, Gandia. Jo crec que això és lo interessant, i també, com ha comentat la companyia d'Alzira, també per a fallers i falleres, que crec que el llibret és el seu destinatari, no la consellera o el conseller. I parlem... No vull parlar d'això. Millor no. A veure, una coseta, no parlem... I segurament el que estic veient més que ni evolució ni involució farem una revolució llibretera aquí, pel que veig, no aniríem mal encaminats. Perdó. No, conta'ns. No, que en aquest tema nosaltres també, com tots o com la majoria de vosaltres, partiu de lo que és la falla, el lema de la falla, i fem un conjunt de tot. Entonces la falla enguany era evolució. Pegant-li voltes en l'equip, bueno, diuen que si mos hem fumat alguna cosa. Sí que és anàrem al barranc de Torrent i agarrem unes cervetes, algú se feu una infusió, altres... Sí, coses així. Així de medicinals? Medicinals i tal. Entonces, partint d'evolució, parlàvem d'involució, evolució i revolució. I anem a la part que a mi m'agrada, revolució. Ai, a veure, la revolució, què passa a la revolució, la joventut, tota aquesta part? Pues sí, parlant d'això, de que els destinataris són els fallers de la comissió, una de les coses que ens preocupa, crec que a tots, és el tema dels jóvens en les comissions falleres. Entonces volíem especialment dedicar, no un espai, sinó que se veren introduïts dins de lo que és també el llibre. Entonces, a partir d'ahí, si vos fixeu, en la portada ja du el codi QR, que com així tenim també una pàgina web en la que estan tots els continguts, l'explicació de la falla, els artículs i també el que és les escenes de la falla, tot també està ahí. I a banda d'això, intentarem, no ho aconseguirem de tot, però sí que se participarà a través de vídeos de TikTok, de Reels d'Instagram i tal, parlant de com veuríem el futur de les falles en general. I són un minut i tal, i estan penjats en la red. I és més de participació, vau demanar participació, però no només en xarxes, i és una cosa curiosa perquè ara, per exemple, ara que venen eleccions i més en locals, tot el món vol participació ciutadana i demanen, però vosaltres heu fet també participació, no? Heu treballat un poc la participació a través de com es duen les falles en el futur, veritat, en un formulari. Sí, correcte. Una part del llibret és partint d'un formulari que compartirem en el que elaborarem una sèrie de preguntes de com la gent que participava en el formulari veia el futur de les falles en general, però també de qüestions particulars com la falla major, la cort infantil, les falles infantils, no sé, una sèrie de... Ara no me'n recordo, però bueno, estan al llibret, estan... Mira, que passen per la teva taula i tu llis bien bé. Exactament. I tu li pots explicar amb més tranquil·litat. Correcte, molt bé. Clar que sí, però en veritat... No. Per acabar. No. En el formulari també participaren unes 500 persones, vull dir... És una bona mostra. Per tant, en una comissió xicoteta com la nostra, participaren més del doble del triple de falles que són, per tant, en aquesta part estem contents i, a més, farem un resum un poquet de lo que és la visió que a vegades se ens escapa. Doncs, Miguel Ángel, què m'ho has explicat? Pensé que no sé si algú vol aportar alguna coseta. No, això et deien ganes. Aquesta devolució del llibret a Torrent parece que no ha sigut molt ben rebuda. Voleu que parli? Que parli. Bueno, és una opinió particular meva, per favor, no s'està gravant, no? Sí s'està gravant, bueno, doncs és una opinió particular meva, no de la comissió, com se sol dir, les opinions de tal, no, doncs això.
Bueno, jo realment pense, i no és perquè enguany no estem en els premis, no a sobre la comissió, sinó pràcticament ninguna comissió fallera de Torrent, només que Poble Nou i crec que en el puesto 78, no? Una cosa així, dels 80 premis que n'hi ha, sense comptar la capital, ja que una cosa una miqueta estranya. Jo crec que realment, bueno, jo crec que tots sabem que no és un concurs, no? És una subvenció que la Conselleria encoberta, que la Conselleria vol, o té la gràcia de donar a les comissions falles per publicar llibres en valencià. I en la conversació que tinc per telèfon, ja li comenté a Manu que crec que l'objectiu de quan es començar la subvenció aquesta l'ha aconseguit, i és que moltes comissions publiquen en valencià el seu llibre i a més intenten tindre una certa qualitat i uns continguts importants. I que ara tindria que considerar la Conselleria, si els seus polítics i assessors ho tenen a bé, mirar quin és el pròxim objectiu en quant a lo que és el llibre de la falla i a partir d'ahí establir si és una subvenció, dir exactament què és el que tens que complir per a aquesta subvenció, i si és un concurs, dir quines parts entren en aquest concurs. Perquè si no, això se convertirà en una merienda de negro, se pot dir, és políticament una cosa així. Però vamos, que nosaltres també estem contents perquè després de molts anys hem tornat a guanyar el primer premi en Torrent i això també ens ha omplit d'orgull i satisfacció, ja que aquí estem en la coronació de Charles. Estem ahí de coronacions i de més, doncs res, si no hi ha ningú comentari més, Miguel Ángel, moltes gràcies a les altres 5 comissions i ara d'aquí un ratet vos emplace a esta taula redona sobre l'explicació de la falla. Moltes gràcies per la vostra assistència i que esperem.